Bon dia a tothom. Benvinguts al Vermut Literari d'aquest mes de maig. Avui tenim l'honor de tenir la... Si anem fent una mica de silenci, sisplau. Gràcies. Avui tenim l'honor de tornar a tenir l'Alba Dalmau, de Cardedeu. Hem tingut una mica de complicació tècnica, però bueno, ja ho hem resolt. Només dir-vos que avui farem servir el mateix micròfon perquè l'altre no entra bé per la gent que ens està seguint des de casa. No entrava bé el so, per tant, no és molt Covid la imatge, però espero que ho entenguem tots plegats i farem el que puguem amb aquest micro. Bé, dit això, l'Alba va ser aquí fa uns mesos per presentar l'àlbum il·lustrat Capgirat amb la Cinta Vidal i anteriorment també vam presentar el recull de contes al Camí dels Esbarzers. I avui som aquí per parlar d'Amor i no, que es podríem dir que és la primera novel·la oficial de l'Alba, en què ens presenta una relació poc convencional entre una catalana i un suec, que havent viscut un amor, diguem, de joventut, doncs mantenen la seva relació al llarg dels anys. I ara anem a desgranar una mica doncs, a tota aquesta trama i ho fem amb l'Alba. Benvinguda, Alba. Explica'ns una mica com neix aquesta idea de novel·la. Bé, una de les, a la primera pàgina hi ha l'epígraf de la Susan Goldsmith que diu: "Vam caminar tota la nit fins que la nit es va convertir en un poema", no? I hi ha frases, no, que a vegades no és que les busquis o no és que les trobis, sinó que la frase et troba a tu, no? I aquesta va ser una frase que a mi em va desencadenar una mica la idea de la novel·la, a part de que feia temps que tenia ganes d'escriure una novel·la sobre amor, però amor no convencional, i m'interessava explorar la zona gris, no?, que hi ha entre la parella i, bueno, entre la parella i el que queda, no?, després de la parella i l'exparella. I aquesta idea relacionada amb la frase, no?, que era, bueno, no cal sempre posar etiquetes, no?, de som parella, som amics, som exparella, som família, som parents, sinó que simplement, bé, les coses, no?, no cal posar els etiquetes i es poden anar fent a mesura que es va caminant, no? I bé, al final d'aquesta relació és... no és una etiqueta, sinó és la suma de moments que viuen aquests dos personatges, no? I són uns personatges que arriben al final i no saben qui han sigut, no? Però només saben que entre ells ha existit alguna cosa molt similar a l'amor, no? I també sorgia molt la idea de la imatge que ens fem d'una exparella o que et diuen que s'ha de tenir amb una exparella, no? Les pel·lícules romàntiques sempre les exparelles són algú a qui has d'odiar, no?, segurament, o que tot ha d'anar malament. I a vegades les imatges que veus a les pel·lícules, els tòpics, dius, ostres, però si no té res a veure, no?, amb la meva realitat. I, clar, com a escriptora sé que el pitjor que pots fer és caure en els tòpics, no?, i intentar reproduir la realitat de la forma més versemblant possible. I per mi la realitat era, doncs, que amb cada exparella, no?, és un món diferent i es pot viure d'una manera no traumàtica, no? I aquí, de totes aquestes idees, d'haver trobat l'epígraf en el llibre aquest, en aquest manual de poesia, de les meves relacions, d'haver vist imatges, no?, en pel·lícules, de tot això, doncs, acaba naixent una idea que t'interessa prou com per decidir viure i molt temps, no?, desenvolupant aquesta idea. I a partir d'aquesta idea ens presentes l'Ingve, no sé si ho he dit bé, Ingve, i la Carme, que el llibre, bueno, comença que trenquen, no? I llavors ja anem veient el tipus de relació que van tenint. La novel·la comença el 87, any que vas néixer,
en aquest cas comença a Roma i acaba el 2020 a Barcelona. Durant aquests anys també ens situes a altres localitzacions com Nova York, que també ha aparegut en altres llibres anteriors teus. I volia preguntar-te una mica per què Estocolm? La majoria de llocs que surten com a escenaris són llocs on jo hi he viatjat, no? I són un compendi de viatges i de moments que jo els utilitzo i en faig com un collage perquè això acabi abocant, no? en tots els paisatges de la novel·la. Per què Estocolm? Perquè normalment quan tens personatges necessites que funcionin amb per equilibri, no? I per una banda tenia molt clar que volia la Carme, que era una dona molt, molt passional, molt, molt mediterrània, molt, molt càlida, i clar, el contrast d'això era, sens dubte, un nòrdic, no? I algú com molt fred, algú com molt tímid, molt, molt introvertit, també com a països són dos mons absolutament diferents i la unió d'aquests dos mons doncs, era com que un li donava a l'altre allò que li faltava, no? La Carme li dona en ell la calidesa, la passió, la intimitat, i ell li dona una mica la serenor, la fredor, com la racionalitat que necessita. I per això em va semblar que funcionava, perquè Estocolm és un viatge que el vaig fer i em va agradar molt, no? Hi ha ciutats que t'inspiren, no? I a més la gent d'Estocolm, no? Els suecs, són bastant friquis i a mi m'agradava la idea de... O sigui que tenen gustos o tenen una forma de ser molt alien en comparació al que per nosaltres és normal. I bé, a vegades és que ho veus que ha de ser aquell lloc. De fet, és curiós també l'evolució en la manera de comunicar-se entre ells dos, no? Els diferents canals que utilitzen, no? És el telèfon, el correu... una mica, tu creus que les noves tecnologies han sigut, diguem, un punt a favor o no en les relacions de parella, en aquest cas? Com tot, tenen coses bones i dolentes. Clar, a mi em va sorprendre molt quan buscava, o sigui, quan estava fent la cronologia i que en algun moment volia que es comuniquessin per Skype, que clar, quan fan el primer Skype és molt nou, però no és nou per ells, és nou per tothom al món de Skype, no? O sigui que ells viuen aquesta implementació tecnològica i gràcies a això poden tenir una relació més propera. Oh, jo crec que moltes parelles segurament els permet estar molt més a prop quan són relacions internacionals, de distància, però per altra banda també hi ha algun apunt d'algun moment que, bueno, com que fan lo dels speed datings o que s'intueix, no? que la tecnologia ha portat els Tinders, a totes les aplicacions aquestes de buscar parella, que han aportat una fredor que la Carme i l'Ingve doncs, rebutgen, no? I que ells, malgrat que des del moment de l'Skype podrien intentar veure's presenciar, bueno, podrien fer molts Skypes, es podrien trucar molt, però així tot fan una aposta molt ferma per dir no, nosaltres intentarem veure'ns presencialment perquè ells rebutgen aquest món molt fred, molt ràpid, molt fugaç, molt superficial de les tecnologies i diuen no, fem una aposta per una relació, encara que no sigui convencional, molt, molt, molt pilar, no? Una relació molt, molt sòlida i que, bueno, que s'esforcen per combatre, no? Aquesta fredor i superficialitat que les tecnologies han aportat.
pel que fa al nom dels protagonistes, diem que no són triats a l'atzar, no? Inve vol dir primer home, que és el primer home de la Carme, i Carme, en aquest cas, la Carme treballa al Liceu, no? I ara ens explicaràs una mica aquesta relació teva amb el món de l'òpera. Explica'ns una mica doncs, aquestes similituds que trobem entre la Carme i l'òpera Carmen i una mica doncs, també la tria del nom de l'Ingve. Bé, jo quan faig classes, el dia que toca personatges, és la classe que més m'agrada, no? I cada vegada l'allargo més perquè busco més informació i en sé una miqueta més. I abans feia classes d'una hora sobre personatges, ara solc fer classes de 6 hores de personatges. I puc tranquil·lament estar 1 o 2 hores parlant sobre com triar els noms dels personatges, no? Perquè és un moment molt important, no? El batejar els personatges, perquè has de sentir que aquell nom és per ells, no? Que els hi escau. I el nom una mica és com el paper de regal, no? D'un regal, que no t'està dient què hi ha dins, però si és maco el paper ja tens molt... Bueno, ja vas predisposat a que el regal t'agradi més i et dona certes... et comença a donar pistes, no?, del personatge. O sigui que el nom, a diferència de quan bateges a un fill, quan li poses el nom, doncs és un nom aleatori, no? Potser li poses, un nom molt... molt tranquil, que podria ser Neus, no? I et surt una nena que és un torbellino i que és, bueno, que no té res, no? De la tranquil·litat, de la calma que emana la Neus, no? Però és que no hi pots fer res més, per això els noms es trien amb motius molt arbitraris, no? Doncs perquè la meva mare o perquè la meva àvia es deia així, o perquè he llegit un llibre que m'agrada, o perquè hi ha una cançó que es deia que sortia aquest nom i era la meva preferida. Però això, clar, per què ho triem de manera arbitrària? Doncs perquè no coneixem a la persona, com per dir, mira, li escaurà perfecte aquest nom, no? En canvi, el guai dels personatges és que tu els pots batejar a posteriori, no? Els pots batejar quan ja s'han mort, quan ja han tingut una trajectòria vital, i dius, val, és que clar, ha de ser aquest nom, no? I moltes vegades en l'escriptura d'un conte o d'una novel·la poses X, no? en el lloc dels noms dels personatges, perquè dius, no sé, encara no sé com s'ha de dir el personatge, encara no m'ha revelat prou informació per posar-li el nom perfecte. I al final, doncs, dius, vale, amb tot això, amb com és el personatge, li escau perfecte aquest nom. Llavors, però... no li pots posar Kevin si és un pagès de l'Empordà, no? No sé que tingui una història molt justificada. Has de pensar en el lloc, en l'època, hi ha moltes variables. I Ingve, clar, havia de ser un nom suec, i havia de ser un nom una mica simbòlic, no? I Ingve, jo busco en les pàgines de noms de bebès, no? Normalment, què volen dir els noms? I aquest volia dir primer home. I vaig pensar, bé, és un nom difícil de recordar i de pronunciar, però és que li escau molt bé, és molt tranquil, Ingve, no? També és un nom que té una sonoritat molt suau i a més és el primer home de la Carme, no? I havia de ser, aquest. Mentre que Carme, que és un nom que no m'agradava especialment, però, clar, el personatge és que és la Carmen, no? de Bizet. És una femme fatal, és una tia que atrau a tots els homes, és un imant, és la passió en estat pur, és l'amor prohibit, és mediterrània, no? I és que no podia ser un altre nom, no? O sigui que jo crec que trobes un bon nom quan no pot ser un altre, no? I ha de ser aquell. I tu volies dir alguna cosa, crec, Elena? L'amor est un oiseau
belle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien en vain qu'on l'appelle, c'est lui combien de refuser. Rien ne fait menace sous prière, l'en parle bien le très été. C'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour est un fin du bohème, il n'a jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à Bé, moltíssimes gràcies a la meva amiga Elena, una cantant d'òpera amb totes les lletres, i al final potser li demanarem que faci una altra cançó, perquè ens ha vingut de Barcelona i bé, l'hem d'aprofitar. Moltes gràcies. Bé, i per segueixo explicant el per què, no? El món de l'òpera, pues perquè passessin coses així, no? En el fons penses en el dia de la presentació què t'agradaria que passés, no? I llavors o sigui, prepares tot el llibre al voltant d'això, no? Sembla. No, però la veritat és que hi han històries que la part de documentació et venen molt imposades, no? Imagina't que jo vull escriure una història sobre del meu avi, no? Del meu besavi. I llavors és que haig de fer documentació de la Guerra Civil. Però en aquest cas, quan escrius una obra de ficció pura, que no està basada en res, lo xulo d'això és que tu pots decidir, no? Quins àmbits, quines portes vols obrir i quins mons vols explorar. I ja que era una història d'amor, no? Amor, una cosa amb què tots podem empatitzar, que tots coneixem, tothom té algun ex. Volia que hi hagués algun element que fos més aliè als lectors, no? I al món de l'òpera, doncs, sí que hi ha molta gent que li agrada, però no és una cosa tan convencional com tenir una relació de parella, no? I jo no n'era una experta, ni ho soc ara, però en sé una mica més, i és perquè vaig dir, val, vull obrir aquesta porta, no? Vull descobrir coses, vull aprendre coses, i escriure una novel·la és un camí d'aprenentatge increïble, no? Perquè si hagués decidit que serien bussejadors professionals, ara seria una mica experta en busseig, no? I això què em va permetre? Doncs, primer, comences des de zero, comences com si fossis un bebè, no? que has d'aprendre tot sobre un món. Doncs vaig començar veient tots els programes d'òpera que s'havien fet a TV3, allò, òpera amb texans, em vaig fer superfan i vaig agafar molts apunts. Llavors, ja, clar, això era el nivell P3, no? Llavors vas pujant a primària i vas mirant documentals una mica, doncs ja més
més en profunditat. Després, clar, tercer pas, veure-ho en directe. Era l'excusa genial per anar al Liceu. Però llavors no en tens prou amb la documentació de Wikipedia, amb una documentació com molt objectiva, molt específica, sinó que el que necessites són detalls reals, no? Detalls del dia a dia, perquè això és el que fan els personatges, no és que siguin crítics d'òpera, sinó que viuen l'òpera des de les bambalines. I aquí a Cardedeu tenim la família Castells, que són superexperts en òpera, i doncs què vaig fer? Vaig anar als Castells i els vaig dir, necessito que m'expliqueu tots els tríngulis, no? Del món de l'òpera. I aquí em va ajudar molt l'Alba Viader, que és modista d'òpera, i és de fa 20 anys o així, clar, i ella m'explicava coses del món de l'òpera, coses del dia a dia de la sastreria del Liceu, que era impossible que jo la trobés en cap llibre, no? Ella m'explicava coses com, per exemple, que diu, clar, pensa que és molt difícil dissenyar vestuaris d'òpera perquè la diferència entre l'alta costura i l'òpera és que l'alta costura totes tenen un cos estupendo i de maniquí. A l'òpera no, et trobes cossos molt diferents, no? O t'explicava anècdotes tipus que la Montserrat Caballé, tothom tenia el seu vestuari fantàstic de l'òpera a joc i ella deia, no, jo em porto el meu vestit de casa, encara que no enganxés en absolut amb la resta de l'espectacle. I a més, a mi no em vesteix qualsevol, a mi només em vesteix la meva cosina i anar amb la cosina a cada espectacle. I també, clar, t'imagines que per cada òpera s'inventen un vestuari nou, però no és així. Les obres van voltant i el vestuari també, no? I clar, deia, ostres, quan ens arriba les caixes de vestuari del nord d'Europa, prepara't per escurçar pantalons, per estrènyer-ho tot, no? Però és que quan t'arriba el vestuari d'Àsia, prepara't per eixamplar-ho tot, no? I que a l'òpera tenen la norma de que mai a la vida es pot tallar res, no? S'ha de remengar tot per dins, com sigui, perquè llavors els vestuaris s'utilitzen molt. I aquestes coses, si no te les explica algú que ho ha viscut i que ho coneix com, bueno, com, que és el seu dia a dia, no ho pots arribar a saber, no? I això va ser molt bonic, no? Com entrar tant a dintre de les cambres del Liceu. No sé si a part de tot aquest estudi, Alba, ara vas més al Liceu o t'estimes més l'òpera que abans? Sí. Clar, l'òpera, hi ha molta història darrere de cada obra, s'ha representat en mil llocs diferents, les històries són molt literàries, són tragèdies tremendes, les dones sempre surten fatal o se suïciden o les maten, no? I és molt diferent anar a veure un espectacle d'òpera quan saps alguna cosa que quan hi vas en fred, no? Un dels llibres que vaig escriure de contes, dels primers, que era Standards, que és Standards, vaig aprendre que és una cançó que es repeteix infinitament al llarg de la vida per diferents intèrprets. Doncs l'òpera, en el fons, són estàndards, no? I la gent gaudeix de repetir l'experiència, no? I de veure mil vegades Carmen, de veure mil vegades Turandot, de veure Pagliacci un milió de vegades, perquè el bonic és veure com es representa diferent cada vegada, no? I llavors, clar, com més en saps, més veus els matisos, no? És que aquest cantant, en comparació al que va venir l'any 92, doncs ho feia molt millor que ell, perquè no sé què, però és un món infinit per explorar i ja us dic, jo vaig començar a P3 i m'he quedat a sisè de primària, que hi ha molt més per conèixer. De fet, tots els teus llibres tenen alguna part d'art. El Camí dels Esbarzers, cada conte, no, anava relacionat amb una fotografia.
I jo et volia preguntar, aquesta portada, diguem, tan suggerent, aquest collage, és de la Lara Lars, i vaig entrar a la seva web i em va agradar molt perquè deia que als seus collages les dones florero es converteixen en heroïnes i els decorats són edificis brutalistes i les ciutats són invadides. Explica'ns una mica, no?, perquè la tria d'aquesta imatge i si ja la coneixies abans o no, a aquesta artista. La tria de la portada és una mica com el que explicava dels noms, dels personatges, no? Que és com la portada, a veure, no és, és important i no és important, perquè llibres amb una portada horrenda poden ser boníssims i llibres amb una portada molt maca, molt, molt dolents. I hi ha gent que li importa molt poc la portada o hi ha gent que és molt important, no? I per mi sí que és molt important perquè, home, és el que embolica una mica una cosa que a tu t'ha costat tant, no? I vam fer moltes proves amb la portada i jo investigant vaig trobar aquesta artista gallega que fa collage, la Lara Lars, i va ser molt maco el procés i molt arriscat perquè li vam demanar que fes un collage expressament per la història. O sigui que no és una imatge que ella tenia i vam dir, ai mira, agafem aquesta imatge, sinó que un dia jo vaig fer una trucada amb Galícia i li vaig explicar molt malament en castellà de què anava tota l'obra, no? I ella, a partir d'això, doncs es va fer la seva història i va fer aquest collage, però clar, fixeu-vos que hi ha molts elements de l'obra, no? La Carme sempre va de color vermell, no? Hi ha un dels personatges que va de color vermell. Un dels últims capítols es diu Nosaltres som un sol que no es pondrà mai, no? Perquè sempre estarem a dalt, no morirem perquè la nostra relació, encara que s'acabés un dia, vam decidir mantenir-la sempre a dalt de tot, no? I aquest sol a dalt de tot. I llavors hi ha això, que no tenen cap, que a mi em diverteix molt i que és un guiny directe a l'empatia del lector, no? En el sentit de, bueno, t'hi pots posar tu i el teu ex, no? O hi ha algú amb qui t'imaginaries podent tenir una relació com aquests dos personatges. I, clar, em va enviar dues opcions i de seguida vaig pensar, sí, és que és una portada que resumeix a la perfecció tot el que jo volia transmetre amb el llibre. No només la relació de la Carme i l'Inf és, diguem, poc convencional, també hi ha relacions familiars i molts tipus de relacions al llibre, diguem, bueno, poc convencional, sí, podríem dir, que no vol dir que no siguin igual o menys lícites, no? Diguem que ho has agafat com a reflex de la societat o has volgut, diguem, remoure una mica els lectors i dir que també passa això, no? Sí, a part d'aquesta història troncal entre els dos personatges, que la seva relació és una relació d'exparelles, no? que decideixen seguir sent amics tota la vida, sí que volia molt que totes les altres relacions reflectissin possibles relacions amoroses en els nostres temps, no? I no n'hi ha cap gairebé normativa. De fet, algú m'ha acusat de... És que clar, no hi ha cap família normal, no? I és veritat, però és que avui en dia costa molt trobar també una família normal, no? Al 100%. I sí que hi ha moltes relacions que intenten reflectir com vivim l'amor, cadascú a la seva manera, i intentant mostrar-les sense jutjar-les, no? De dir, bé, és que mentre a tu et funcioni, ningú et diu que la forma correcta hagi de ser una altra. I si vols llegeixo un petit fragment, vale, d'una d'aquestes relacions estranyes. Vale? Per mostrar-vos un dels climes friquis de la novel·la és quan la germana de l'Ingve té ganes de ser mare, però ella és lesbiana i no té parella en aquell moment i té un amic gay, molt amic,
i diuen, doncs, ai, mira, ara fer tot el rotllo in vitro i inseminar-se amb, no sé, amb un donant d'esperma, tot això, quina mandra. Escolta, tu, fem un momentet allò, un apanyo, i cadascú que es posi un antifaç i amb la seva música i això ho arreglem en un moment, no? I aquest és el fragment que ara us llegiré. Diu: la Liv està estirada al llit amb una de les seves samarretes de licra fluorescents de màniga llarga i a sobre seu hi ha l'Erlen, que també va vestit només de tors en amunt, amb una camisa remengada i florejada. L'Erlen és el millor amic de la Liv. Es van conèixer en una manifestació LGTB i des d'aleshores que són inseparables. Encara que quan els veus junts diries que són dos estranys perquè gairebé mai parlen entre ells. Per l'oneig amb què es mouen els seus cossos, tot i que un llençol els tapa les parts íntimes, l'Erlen està penetrant la Liv a consciència. Cap dels dos em veu ni em sent, és impossible, perquè la Liv porta un antifaç amb ulls de gat i l'Erlen de granota, i els dos van amb auriculars. La Liv sacseja el cap a un ritme ràpid i de tant en tant l'Erlen mou les mans com si fossin papallones. S'utilitzen com dos vibradors humans, vulnerant conscientment el principi fonamental de l'acte sexual, la connexió amb l'altre. La Liv s'hauria pogut endinsar-se un cogombre i l'Erlen hauria pogut posar dins un púding, posar-la dins un púding i l'efecte hauria sigut exactament el mateix. Però entre ells dos, tot és sempre més complex. No? I és que això segur que ha passat, no? Sí, ara t'anava a dir que hi ha bastanta ironia i bastant sarcasme, no? En moltes escenes, que trenca una mica també, o ajuda, no?, aquesta idea de relacions poc convencionals. Lingvell és un gran artista, es converteix en un gran artista, però abans de conèixer aquesta faceta més artística, diguem que li adjudiques la feina de responsable del moviment de gent perduda a Estocolm. Diguem que no és una feina qualsevol, i almenys a mi quan vaig començar a llegir aquell capítol en què ens explicaves, no?, en què consistia la seva feina, doncs, hosti, em va sobtar bastant. Una mica, doncs, com se't va acudir, no?, aquesta feina tan peculiar, podríem dir. Per qualsevol cosa que escrius, per mi, si vols que allò soni de veritat, has de fer documentació, no? I quan volia escriure sobre Suècia i com eren els suecs i com era la societat sueca, de seguida tothom em recomanava un documental, que segur que molts l'heu vist, que és La teoria sueca de l'amor, i allà surten com moltes situacions extremes d'on els porta aquest estat del benestar, que per algunes coses està molt bé, però per d'altres el que provoca és una solitud profunda en les persones i un individualisme que fa que molta gent es mori sola a casa, no? Perquè no, com que l'estat ja els té com molt arropats, no necessiten altres familiars i això pas el que provoca és que es trenquen relacions i la gent acaba sols com mussols, no? I molts acaben, doncs, morint sols a casa o que, no sé, han anat a algun lloc i s'han perdut i no es troben o marxen de casa i no han avisat a ningú. I hi ha un alt índex de gent desapareguda a Suècia i per això s'ha hagut de formar aquesta institució de la gent desapareguda i és una cosa molt comuna apuntar-te com a voluntari un dissabte i anar a passejar pels boscos a buscar gent desapareguda. I això em va semblar molt simbòlic de la societat sueca i alhora per mi era, clar, quan escrius en el fons tot t'ha d'ajudar a ser un símbol, no?, per entendre la història principal. I clar, molta gent quan talla amb la parella, l'altra desapareix per sempre, no? Potser no tornes a veure aquella persona, no s'ha mort, però a vegades no hi ha gaire diferència entre no veure mai més a ningú perquè ha mort o perquè no saps on és. I clar, al principi és quan la Karma ha desaparegut, no?, de la seva vida per ell. I la idea és aquesta, ell està treballant a Suècia en aquesta institució, però en el fons està allà perquè ell voldria tornar a trobar
a l'amor de la seva vida. I hi ha un moment, hi ha una escena que això queda molt clar fins i tot, però era tot una metàfora per explicar en quin moment està aquest personatge. Parlem una mica ara de l'estil. Fins ara havies fet més relat, tot i que El camí dels esbarzers es podia considerar un pas cap a la novel·la, no? Com t'has sentit escrivint, diguem, la primera novel·la com a etiqueta novel·la, tot i que no t'agrada fer etiquetes? Això, quin sentiment has tingut? Una mica també la resposta dels lectors i lectores, com ha estat? És novel·la, però en el fons, en el meu cap, són contes també. Perquè jo sé escriure conte, no? La novel·la em costa molt més, però en el fons és que si penses una novel·la amb capítols, pots arribar a fer que aquells capítols tinguin una consistència gairebé de conte, no? Perquè tots són... És una història en un temps bastant breu que comença i acaba. I tots tenen com una anècdota de la que n'hi podries extreure alguna idea. El que passa és que quan escrius amb novel·la, escrius molt més en un format macro, no? El conte seria un format més micro. I això vol dir... En el meu cas, vol dir que requeria més planificació al principi, no? De tenir clar com volia, per quin camí volia que tiressin els personatges i en el fons va ser tenir més o menys clar el recorregut que havien de fer i a partir d'aquí pensar-ho de manera trossejada. Però igual que El camí dels esbarzers eren contes que... La gent acabava dient, és que sembla una novel·la, no, això? I aquí em passa absolutament el contrari, no? Que la gent diu, és una novel·la, però semblen contes. El que sí que és veritat és que com a els lectors solen rebre millor una novel·la, normalment, perquè tens uns personatges a qui seguir molt temps, no? I això és algo que quan t'encarinyes d'un personatge t'agrada, no? Compartir-hi temps. I amb els contes a vegades passa que t'estaves encarinyant del personatge i de sobte s'acaba la història, no? O sigui que és més fàcil enganxar el lector quan s'escriu novel·la. I sí, jo després del camí dels esbarzers pensava, ostres, ara una novel·la no és lo meu, I bé, estic contenta perquè també amb aquest format semiconte, seminovel·la, també ha funcionat. Ets professora d'escriptura a Barcelona, al Laboratori de Lletres. No sé si els teus alumnes t'han llegit o no i són molt crítics amb tu. A mi m'encanta quan em llegeixen els alumnes perquè, clar, la meva feina és criticar-los en ells, no? I a més, quan fas classes d'escriptura, la posició del profe és bastant difícil perquè la resta d'alumnes tendeixen a dir-li el que llegeix el text, que és meravellós, no? I tu has de posar una mica, doncs, t'has de posar d'advocat del diable i dir les coses que objectivament són millorables. I, clar, jo ho faig amb molt carinyo i molt amor i tant bé com sé per no ferir a ningú i intento dir coses absolutament objectives. Però també està bé que el feedback sigui al revés, que et llegeixin ells i diguin, ah, doncs això que deies a classe tu no ho has fet, no? Perquè és una cosa que fem molt els profes d'escriptura, que és has de fer-te una escaleta i has de fer una fitxa de personatges i t'has de fer una cronologia i llavors tu no ho fas. I està bé que vegin aquesta flexibilitat i també que decideixin si els interessa o no el que fas tu, perquè la majoria no t'han llegit abans, ho fan quan et coneixen, però jo, si fes un curs d'escriptura, em llegiria els llibres dels profes abans, perquè si és algú que no m'agrada gaire com escriu, segurament no faria el curs, no? I si m'agrada molt, em sentiria molt còmode i em vindria molt de gust que em corregís aquella persona. I
I clar, quan et llegeixen i els agrada, doncs tens la sensació que després els interessa molt més encara el que els hi dius. O sigui que per mi és molt maco que els alumnes et llegeixin, no? Perquè és com que s'equilibra la balança. Jo et llegeixo tu i tu em llegeixes a mi. I sí, em sembla molt bé. Bé, jo et faré la darrera pregunta. Mentrestant, si es voleu anar pensant què li pregunteu a l'Alba. Trobo que atrapar un lector a l'hora de llegir és molt difícil i no és per fer-te la pilota, però tu ho aconsegueixes sempre. Quin creus que és el secret, Alba, per dir, mira, aquests ingredients no fallen, però posats d'aquesta manera? O... És molt difícil, aquesta pregunta, perquè a vegades hi ha algú que no pots explicar de per què arribes als lectors o per què no. Jo crec que també tinc un estil que no és complicat, que és molt directe, que és lleuger, però alhora intento que sigui directe, lleuger, fàcil, però no buit, no? I aquest equilibri jo penso que és el que a mi em funciona, que bé, estàs donant històries que intento que siguin versemblants, que darrere de cada novel·la o conte per mi hi ha molta feina, no? I això crec que es nota. Fer personatges que et sembli que t'agradaria conèixer-los, no? Això, o ja sé perquè et cauen bé o perquè són molt raros i t'interessa saber-ne més, no? Intentar que siguin creïbles, això enganxa molt, no? O perquè et cauen bé o perquè vols saber més coses sobre la seva vida. I és que la resta és molt inexplicable per què a vegades una cosa funciona molt bé o no, perquè connectes amb el lector o no. Clar, tu expliques les coses que t'interessen i a vegades a mi tot el que he escrit m'interessa per igual, però hi ha llibres que funcionen més bé o altres coses que no, i tots els autors escriuen coses que els interessen profundament i que volen enganxar el lector. Perquè ho aconsegueixen o no, no sé, toques tecles de temes que els interessen, un personatge que t'entendreix o que et fa riure, però no et sé respondre bé aquesta pregunta. Doncs gràcies, Alba, per tot el que ens has explicat. I res, qui és el primer que s'atreveix, o primera, a fer alguna pregunta? Des d'un bon començament, quan et proposes escriure una novel·la romàntica, ja hi ha molts prejudicis, no? De la novel·la romàntica, és algo que es veu com una font d'entreteniment, amb personatges molt plans, amb, bueno, com una cosa molt ensucrada, i tu no vols estar marcat en aquestes idees, no? I intentes allunyar-te'n al màxim d'aquestes convencions i d'aquests prejudicis de gènere que no haurien de ser, perquè les obres no són bones pel gènere, sinó per si estan com estan escrites. I tenia clar que si feia un final convencional, allò es tornava una novel·la romàntica convencional, no? I al final havia de ser un final operístic, no? Un final a lo grande. I també penso que és un final versemblant amb la trajectòria dels personatges, amb la professió del personatge masculí, i costa molt parlar-ne sense desvetllar-lo, però és un final que
si decideixes que vas fins al fons i ets literal amb el friquisme del personatge masculí, podria arribar a ser real. De fet, està inspirat en una obra real del Damien Hirst, que surt un tauró i ja està, no dic res més. Però si dius, no, aquest final no me'l crec, cap problema. És una metàfora i tu decideix, pots decidir que acaba en el capítol anterior, la realitat, i l'últim no hi vaig posar epíleg, però podria ser un epíleg, no? D'una situació molt metafòrica, molt simbòlica, però que alhora caça amb el que han fet els personatges fins a aquell moment. Però és divertit quan en algun moment hi ha controvèrsia, no? També del llibre, perquè si tots estiguéssim d'acord. I m'agrada molt veure si ets de que t'agrada el final o si ets de que no t'agrada el final. O sigui, has de tenir una predisposició a veure les coses una mica diferents per gaudir d'aquest final i a sortir dels corsers, no? Del que ens esperaríem que tocaria. Jo crec... Ah, mira, aquí davant. Sí, els contes és molt fàcil decidir, perquè qualsevol idea que tens en una setmana l'apareixes, no? I els contes poden ser capricis. Ai, mira, això he vist al carrer i m'ha fet molta gràcia, vaig escriure un conte. Però perquè un conte és com fer un viatge de cap de setmana, no? Fas una maleta ràpid i te'n vas i... Ai, que bé! Ai, no m'ha agradat gaire, però bueno, d'aquí 48 hores sóc a casa. Una novel·la no és un caprici, no? Una novel·la de debò t'ha d'interessar molt, perquè no és un viatge, sinó que és una ciutat o un poble, on sigui, on decideixes que hi aniràs a viure. I allà t'hi hauràs d'estar molt temps i t'ha d'interessar prou com perquè arribi al final, no? I decideixes que t'interessa quan ets capaç d'arribar al final, perquè hi ha moltes novel·les que són que les deixes a la meitat, perquè te n'adones que aquella idea no té prou recorregut, no? Però quan comença a haver-hi un tema que dius és que vull veure pel·lis, és que vull llegir més coses, és que vull anar a visitar allò com va passar, és que vull entrevistar gent, allò és que allà hi ha material per excavar i per escriure una cosa gran, però ho decideixes en el moment en què dius m'interessa prou com per anar fer les maletes i anar a viure, no? En aquell lloc. Si vols anar de viatge de 4 dies, no és suficient. Llavors abandonaràs segur el projecte. Sí, no n'hem parlat una mica expressament perquè hem tingut un problema tècnic, però bé, no sé, si algú sabés com es passa aquest PowerPoint d'aquí, us podria ensenyar totes les obres d'art que ningú sap, no, d'aquí, com passa això. Però sí, Lingve és artista d'art contemporani i totes les obres que ell fa són obres reals, són obres d'artistes molt coneguts, des de la Marina Abramovic, l'Ela Furoliasson, el Cristo i el Jean-Claude, bueno, d'artistes arxiconeguts si estàs una mica posat en el món de l'art, no? I la gràcia, no, és que totes les obres d'art són com petites metàfores per parlar del moment en què es troben els personatges, no? No sé, hi ha un moment que van a veure el Reichstag a Berlín tot embolicat
de, amb una tela gegant, no? I això per què, no? Doncs si penses una mica quin sentit té l'obra en la trama de la novel·la, és, ah, val, és que el seu no és un amor visible, no? I no, sí, és que és un amor molt, molt intrínsec, no? I ells el gaudeixen més imaginant-se de com hauria sigut la seva vida que havent-la viscut. I totes les obres funcionen com catalitzadors, no? De en quin punt estan de la relació. Aquesta, per exemple, és d'un fotògraf que es diu Òscar Muñoz, que són una espècie de miralls que quan tu tires a l'E apareix la persona, bueno, apareix les persones desaparegudes, no? I aquesta obra li atribueixo exactament a l'Ingve, no? I és el moment en què li agradaria, doncs, recuperar a la Carme, no? I llàstima que no us les pugui ensenyar, però bé, veuríeu el sol de la Tate Modern, que era un sol artificial que sortia i baixava en loop cada dia mil vegades, de la Marina Abramovic quan es trobaven al centre de la muralla xina amb la seva exparella, bueno, amb la seva parella, allà ho deixaven i se n'anaven cadascú cap a la seva banda, que en el fons és el mateix que fan ells quan fan el camí de Sant Jaume. Bé, doncs ho deixarem aquí. Gràcies, Alba, per venir. Gràcies a tots per fer créixer aquest projecte dels Vermuts Literaris i per ser aquí, al Tarambana, a la llibreria Compàs i a l'Àngel, sobretot, que sempre està aquí al peu del canó. I a Tele Cardedeu per fer-ho possible i per arribar a gent que no ha pogut venir. Moltes gràcies i recordar-vos que el proper Vermut és el 5 de juny amb l'Albert Om, amb qui presentarem El dia que vaig marxar. I abans d'acabar us deixem un altre carmelet. Gràcies. Doncs acabem amb l'Helena, que ens farà l'àrea més famosa de Turandot. I res, jo també acomiadar-me de la Clara i de la meva estimada Àngels del Compàs. Merci per tot, per convidar-me, merci per venir i res, i gràcies a tu, Helena, per tancar l'acte. Nella tua fredda stanza.